jo diria que la ciutat de Barcelona eh, hi ha més un problema d'incivisme que, que de seguretat. Barcelona és una ciutat segura des d'aquest punt de vista de les dades delinqüencials i si hi ha alguna qüestió que, que està molt vinculada a la percepció d'inseguretat té a veure més amb l'incivisme que no pas amb la, amb la, amb la seguretat. I des d'aquest punt de vista nosaltres, a la ciutat de Barcelona per qüestions de seguretat que són la nostra estricta competència i estem abocant molts i molts recursos i ho seguirem fent. La idea aquesta que tenim d'anar a una policia de 22.000 efectius i en aquest sentit, doncs, cada any estem contractant 850 Mossos d'esquadra. va amb aquesta idea d'una policia de proximitat, de proximitat d'estar a, a prop de la gent coordinada amb les policies amb les, policies, doncs, amb les policies locals, i a Barcelona doncs, nosaltres hi estem abocant molta, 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 molta energia. I insisteixo, crec que Barcelona és una ciutat segura i potser eh, si algun problema té, té a veure més amb l'incivisme. Crec que s'ha fet una, una feina magnífica. Hi ha hagut una simultanitat d'incendis al país. Això ha provocat doncs, la necessitat de prioritzar la necessitat, sobretot, d'actuar amb intel·ligència i d'anticipar-se. No? És a dir, no anar darrere els focs, sinó analitzar cadascun dels focs simultanis que es produïen al país i anar a veure quina era la prioritat en cada moment per evitar que esdevinguessin més grans. Per tant, des d'aquest punt de vista s'ha de veure amb una mirada de com ha començat a com ha acabat i del resultat final. No? Jo crec que ha estat, des d'aquest punt de vista de, de la situació que patíem i del resultat que hi ha hagut, altament satisfactori, no? És a dir, estàvem amb risc més de 100.000 hectàrees, no? S'han cremat al final unes 3.000 i pico. I això, que no és una bona notícia naturalment, però sí és veritat que si sí, ha estat així, ha estat possible gràcies a l'esforç de moltíssima gent, naturalment de bombers, de gent rurals, de tots els serveis, no? De Protecció Civil, de tots els serveis d'emergències, de seguretat del país, però molt especialment per aquesta capacitat de prioritzar, d'anticipar-se i de saber en quin moment on havien d'anar els recursos perquè al final el resultat fos positiu. Quan tenim unes carreteres que tenen un 50 o un 60% en moments determinats de més intensitat de la que pot suportar la carretera, només es poden prendre quatre mesures. Una, racionalitzar durant els moments de tensió l'ús d'aquella via. L'altra és Oferir vies alternatives i en aquest sentit les vies alternatives les hem anat senyalant assenyalant a tot el conjunt del país per informar amb dispositius mòbils i també amb, amb senyalització estàtica doncs, la possibilitat d'agafar una carretera diferent en la hipòtesi doncs que una estigui plena. per tant utilitzar tota la xarxa viària en cada, en cada moment tres vies carrils addicionals, que això es pot fer només en les operacions retorn i transport públic. Perquè un altre element que nosaltres volem recordar sistemàticament és que els diumenges hi ha molt de trànsit. Però dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres també. No? Hi ha tants quilòmetres, quilòmetres de cua aquests dies com els diumenges, cada dia. I això es resol en transport públic. I això es resol sobretot amb el que he insistit molt aquests dies, que és rodalies. I rodalies, que sembla que sigui impossible d'arreglar, és possible. Rodalies podria funcionar. Si els compromisos que s'han anat sistemàticament vulnerant d'inversió s'haguessin complert. No? I, per exemple, a Madrid, Rodalies funciona. I aquí no. I no per una qüestió de màgia, sinó per una qüestió que ja hem posat recursos i aquí no. El govern espanyol és el que ha de garantir, és el que ha malmès una, una confiança que fa, que atura qualsevol procés de, de negociació. Nosaltres sempre, sempre, sempre hem defensat la mesa de negociació perquè creiem que la negociació és la manera d'arreglar les coses per una banda, però sobretot perquè la mesa de negociació expressa un triomf polític, que és el reconeixement d'un conflicte polític entre, entre Catalunya i l'estat espanyol. Pensin que uns mesos abans de que la, que s'acordés l'existència de la mesa de negociació, el actual president del govern deia que a Catalunya havia un, que no hi havia un conflicte entre Catalunya i Espanya, que hi havia un conflicte entre catalans eh, i que s'havia d'arreglar en el marc de, de, la, de Catalunya. Que mai, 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 mai eh, indultaria que mai, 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 mai acceptaria l'existència d'aquest conflicte. I la realitat avui és una altra. No? Per tant, aquest triomf és una evidència. A partir d'aquí, perquè és un reconeixement a Catalunya, en el marc de l'estat espanyol i a, i a nivell internacional de l'existència d'un conflicte polític. I això és molt, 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 molt rellevant. Ara, el govern espanyol, amb la seva actitud, ha, ha vulnerat, ha trencat moltes confiances. No? I això ho ha de refer i ho ha de refer i està a la seva mà a fer-ho.